Plana de Cultura, l'Associació Cultural Cap Vermell, en la col·laboració de l'Associació Hotelera Farsant i de l'Ajuntament de Capdepera, ha presentat l'exposició Fotografies dels senyors d'ahir, Cala Rajada 1955-1965, i el llibre amb el mateix nom. Exacte, es mostren una selecció de les més de 100.000 fotografies de viatges que va realitzar el matrimoni nord-americà Canan. Al Centre Cap Vermell de Cala Rajada es pot visitar l'exposició fotogràfica Els senyors d'ahir, una recopilació d'una cinquantena de fotos dels anys 50 i 60, que varen ser captades per un matrimoni americà que va viure a Cala Rajada entre 1953 i 1963, període en el que construïren el Castillo, el primer hotel de Son Moll. El 2010, l'Associació Cultural Cap Vermell va publicar al català el llibre d'Aurelia Canan, Els senyors d'ahir. I ara fa dos anys se van posar en contacte amb nosaltres, els hereus de la senyora Aurelia Canan, que per internet trobaren per casualitat que s'havia publicat aquest llibre i s'interessaren per nosaltres. I a partir d'aquí van tenir converses i ells tenen un arxiu de fotografies d'aquest matrimoni de 5.000 fotos. Dels anys 50 i dels anys 60, de tot el món, entre les quals hi ha fotos d'aquí de Cala Rajada, i a partir d'aquí va sortir la idea d'aprofitar aquestes fotos i de donar-les a conèixer. El matrimoni Canan va deixar en herència els arxius fotogràfics a la família del seu advocat a Madrid. Els hereus, després de contactar en Cap Vermell, prengueren la decisió conjunta de no només fer una exposició, sinó també publicar un llibre amb un recull de les millors fotos del municipi capellí provenients dels arxius del Canan. Y bueno, pues yo me he encargado un poco como fotógrafo de escanearlo, restaurarlo, sobre todo recuperar el color de todas las imágenes de diapositivas que estaban muy degradadas y bueno, pues esa ha sido mi labor principal, digamos, en este esfuerzo. La parte más interesante es un poco descubrir este periodo de Aurelia que nunca hemos conocido, porque nosotros la conocimos cuando era Madrid, cuando éramos más pequeños, o sea, hasta que ella murió creo que... 96. Entonces, o sea, siempre fue una persona que nos causó una gran fascinación, ya no solo por su presencia física, por el hecho de que fuera americana, de todos los objetos que tenía en su casa, de todos sus viajes, ya sea en África o en la India, pero no conocíamos casi nada un poco aparte de las fotos de este periodo, y venir a estar aquí y descubrir esa otra Aurelia es sin duda bastante fascinante. L'exposició es pot visitar fins al proper 22 de maig al Centre Cap Vermell els dies feiners de 10 a 2 i de 7 a 9 de l'hora baixa. I seguim.